Benvinguts a Mira per on. 25 minuts d'informació amena i curiosa. Us contarem coses que no sabeu, o potser sí. Fets que us cridaran l'atenció o no. En qualsevol cas us proposam un poc d'entreteniment didàctic amb dades d'aquí, de tot el que ens envolta i que mai reparam. Avui, títols, noms, castells i altres herbes. Nombrosos reis, prínceps, arxiducs, ducs, marquesos, comtes, barons i altres nobles han visitat, han nascut o han viscut a la nostra terra. Per exemple, Mallorca és des de fa anys el lloc on estiueja la família reial espanyola. La infanta Cristina i el seu marit, Iñaki Urdangarín, posseeixen el títol de ducs de Palma. De fet, el passeig de la Rambla de Ciutat oficialment es diu Rambla dels Ducs de Palma. Però, i la nostra aristocràcia? Per què els deim botifarres als nostres nobles? Quan l'any 1706 Mallorca es va rendir a les tropes de l'arxiduc Carles, la multitud va saquejar les cases dels partidaris de Felip V i demanaven la mort dels botiflers. Els anomenaven així perquè aquells nobles usaven les botes altes i exhibien la flor de llis que el rei francès portava a l'escut. D'aquí, de bota i de flor, se'n deriva el nom de botifler, d'on deriva botifarres, paraula amb la que de llavors ençà la gent ha anomenat la noblesa mallorquina. Una noblesa que sempre ha tingut la seva importància. No debades, al segle XVIII, es va decidir que 9 famílies de la noblesa mallorquina sempre s'unissin en matrimoni entre elles per tal de conservar el poder social i econòmic. És el que es coneix com el Pacte de les 9 Cases i que va emparentar durant molts anys els llinatges Safortesa, Verí, Sureda, Berga, Cotoner, Sales, Sureda de Sant Martí, Dameto i Togores. D'aquí ve l'expressió que es diu quan un vol semblar més del que és. Et penses que vens de les 9 cases? Sovint es diu també de les 7 cases, però realment el pacte va ser entre aquests 9 llinatges nobles. Molt a prop de la Rambla dels Ducs de Palma trobam la Fundació La Caixa a les Balears, és a dir, el Gran Hotel. La història del Gran Hotel de Palma és plena d'anècdotes curioses. Una d'elles, i ara que xerram de nobles, es refereix a Miss Alexandra, una jove britànica, filla d'aristòcrates i casada també amb un noble anglès. I de l'any 1909, Alexandra, que era una de les dones més hermoses de l'aristocràcia anglesa, va desaparèixer del seu domicili de Londres amb totes les seves joies. Immediatament, Scotland Yard va posar els seus agents enrere la pista de la jove i finalment la trobaren aquí, al Gran Hotel de Palma, en companyia d'un oficial de l'exèrcit britànic que es feia passar pel seu home. Tots dos es varen pegar la gran vida a Mallorca fins que varen ser detenguts. Però si voleu títols superiors, haureu d'anar a la Universitat de les Illes Balears, que té un campus que ocupa gairebé 100 hectàrees i està situat entre els nuclis habitats de Son Espanyol i Seguerriga, és a dir, a mig camí entre Palma i Valldemossa. Com a antecedents de la UIB, podríem destacar l'Estudi General Lul·lià, impulsat per Beatriu de Pinós l'any 1483 com a centre d'ensenyament superior i de difusió del pensament lul·lià, mitjançant un privilegi atorgat pel rei Ferran el Catòlic. El 1691 es creà la Universitat Lul·liana de Mallorca, que el 1772 passà a denominar-se Universitat Literària de Mallorca. Però el 1951 reneix l'Estudi General per impulsar la cultura a Mallorca i restaurar els estudis universitaris. I finalment es crea, el 1978, l'actual Universitat de les Illes Balears, amb una oferta d'estudis de qualitat àmplia i variada en el camp de les diverses branques de coneixement. Estoy en el aeropuerto esperando la salida del avión que me llevará a Mallorca. I continuem parlant de títols, però no nobiliaris, ni esportius, ni universitaris, sinó de música. Sí, títols de cançons dedicades o que tenen relació amb les Illes Balears. Per exemple, Vuelo 502, Bajo el cielo de Palma,
Qué bonito es danzar bajo el manto. I Caladó, de Bonet de Sant Pere. Me lo dijo Pérez, que curiosament va ser composta per Alberto Cortés aquí mateix. El Puente, de Los Mismos. Formentera Lady, de King Crimson. La llista és molt llarga. Un altre dia parlarem del Sauva Rock, perquè ara anem, precisament, a Sauva. Viniamà és un llogaret del municipi de Sauva, situat a la comarca del Raiguer, de Mallorca, que té un edifici ben singular. Una església inacabada que avui s'empra com a pista esportiva i com a escenari d'actes culturals. La que havia de ser la nova església de Viniamà fou començada a principi del segle XX gràcies a una subvenció aconseguida pel polític Antoni Maura, que, recordem-ho, ha estat l'únic balear que ha arribat a president del govern espanyol. Quan s'havia de començar la coberta de la nau central, l'any 1909, les obres es paralitzaren per manca de finançament i l'edifici no va poder ser acabat. Per tant, no és cert el que sovint es diu d'aquesta església, que el sostre va caure en un bombardeig durant la guerra. Això és fals. L'església nova de Viniamà sempre ha estat així, descoberta, la qual cosa, ben mirat, no és tan greu, perquè una església sense sostre permet als fidels veure el cel amb més facilitat. Més esglésies amb coses interessants. A 4 quilòmetres del poble mallorquí de Petra, bressol de Fra Juníper Serra, hi ha una muntanya de 317 metres, al cim de la qual hi trobam una ermita del segle XVII, que es diu l'Ermita de Bonany. Però per què té aquest nom? Segons la tradició, l'any 1609 hi va haver una gran sequera i els habitants del poble pujaren en processó fins a dalt de la muntanya per demanar pluja a la Mare de Déu. La desitjada pluja va arribar, així que tingueren una bona collita, i per això construïren el santuari i li donaren aquest nom, Bon Any, que significa precisament això, un any bo, el de 1609. El poble veïnat de Petra, Vilafranca, també agafa el seu llinatge d'aquesta ermita, ja que es diu Vilafranca de Bonany. L'any 1916, tots els pobles d'Espanya que es deien de forma similar hagueren d'agafar un cognom per distingir-se els uns dels altres. Recordeu que hi ha moltes localitats que s'anomenen Vilafranca. Originalment Vilafranca es deia Vilafranca de Sant Martí, però com que aquest nom no va tenir gaire ressò, es va agafar el nom de l'ermita del Puig veïnat. De fet, Vilafranca pertanyia a Petra, fins l'any 1813, en què es declarà independent. La patrona vilafranquera és Santa Bàrbara, a qui està dedicada l'església del poble, edificada al segle XVII i ampliada en nombroses ocasions. Precisament el més destacat de la seva imatge, l'impressionant cor de Jesús, que remata la seva cúpula, no va ser instal·lat fins al 1942. Un cor de Jesús que, per cert, és obra de l'escultor Miquel Badell i que es pot veure des de molts quilòmetres de distància. Així, un sempre sap quan s'està acostant a Vilafranca. Un any que no va ser precisament un bon any va ser el 1895, ja que va ser quan es produí el pitjor accident laboral de la història de tot l'estat espanyol. Ens referim a l'explosió del Ravellí de Sant Ferran, a Palma, el 25 de novembre de 1895, on moriren 92 persones. Just aquí es trobava el Ravellí de Sant Ferran. A final del segle XIX l'exèrcit va comprar fusells nous i per això s'havien de mudar els cartutxos. Però, per aprofitar la pólvora dels antics, els varen buidar i aquí va ser quan es produí l'accident. Diuen, malament sembli mentida, que un cigar mal apagat pogués ser la causa de l'explosió. I és que en aquell temps se fumava a llocs impensables, com els polvorins. La qüestió és que l'explosió va ser enorme i tota Palma quedà commocionada. No debades hi va haver un centenar de morts. Davant de la delegació d'Hisenda de Palma podem veure aquest monument commemoratiu que recorda les víctimes del que, com us hem dit, va ser el pitjor accident laboral del nostre país.
De tota manera, antigament, i encara avui en dia, les casernes militars tenien emmagatzemada la pólvora, la munició i les armes a llocs mig enterrats, per si es produïa una explosió. A molts antics quarters de les illes encara es poden veure aquestes construccions semienterrades. Així, si explotava, ho feia només per amunt i no cap als costats. En general, en molts quarters d'Espanya i del món es feia, i de fet es fa, així. Les coves de Bellver, de què us parlàvem al programa passat, també varen ser un polvorí, i de fet avui en dia es conserva aquest nom, el carrer que comunica el bosc de Bellver amb la barriada palmassana del Terreno. En aquest carrer també es pot veure encara el lloc que ocupaven els raïls de les vagonetes en què es davallava la pedra de les canteres que hi havia davall el castell. Aturem un moment per recordar un parell de conceptes. L'església nova de Viniamà sempre ha estat descoberta des de l'any 1909 i perquè no es va finalitzar l'obra. L'ermita de Bonany, entre Petra i Vilafranca, agafa el nom de l'any 1609, en què després d'una gran sequera, finalment plogué i es convertí en un bon any. Vilafranca abans es deia Vilafranca de Sant Martí, però el 1916 agafà el llinatge precisament de l'ermita de Bonany i passà a anomenar-se Vilafranca de Bonany. L'any 1895, a l'explosió del ravellí de Sant Ferran a Palma, hi moriren un centenar de persones. És considerat l'accident laboral més tràgic de la història d'Espanya. Unes fortificacions militars, de les quals només en queden 3 a les illes, són els denominats castells roquers. Recordeu que a l'anterior programa us parlàvem de la llegenda d'en Cabrit i en Bassa? I precisament el castell de l'Aró, on va ocórrer aquesta història, és un d'aquests 3 castells roquers de les illes, juntament amb el castell del Rei, a Pollença, i el castell de Santuari, a Felanitx. Es diuen castells roquers perquè eren fortaleses inexpugnables, construïdes al cim de muntanyes i amb les parets sobre penya-segats, de manera que els pirates o els invasors els era gairebé impossible entrar-hi si no era per l'única porta que tenien, sempre molt ben defensada. En ells també s'hi refugiava la població en cas d'invasió, és a dir, a banda de construccions defensives també eren refugis civils. Tots 3 tenien orígens datats del segle XIII, però és més que probable que siguin encara molt més antics i podria ser que es construïssin sobre antigues fortificacions romanes o fins i tot talaiòtiques, és a dir, mil·lenàries. Malauradament, sols en queden les runes i alguns es troben en molt mal estat de conservació. Un castell que sí va ser construït l'any 1300 és el de Capdepera. Aquí també s'hi refugiava la població civil en cas d'atac corsari. La llegenda més coneguda del castell Gavellí data precisament d'un d'aquests atacs, en què els gavellins atemorits, quan veieren que els pirates moros s'acostaven de cada vegada més, es tancaren dins el castell. Tots plegats tragueren la patrona, la Mare de Déu de l'Esperança, en processó fins a una de les torres del castell i allà es posaren a resar. Quan els pirates ja eren a les portes del castell i a punt d'entrar, la Verge va intercedir i va fer caure sobre Capdepera una espessa boira, tan espessa que els moros no hi veien gens. Amb això varen ser ells, els pirates, els que s'esglearen i decidiren fer anques enrere per retirar-se definitivament. Els gavellins coneixen aquest fet com el miracle de la boira, i tots ells donen gràcies cada any a la Mare de Déu de l'Esperança per haver-los protegit. De fet, la torre on tragueren la patrona es coneix avui com la Torre de la Boira. Per cert, el nom del poble, Capdepera, podria tenir l'origen en l'expressió llatina Caput Petrae, que significa cap de la pedra, nom que haurien posat els romans a aquesta zona. Ja sabeu que les illes també són úniques, amb varietats autòctones de plantes i animals endèmics, que només es troben a les Illes Balears. Ja vàrem parlar d'animals extingits, però i si ocorregués el mateix amb una planta? Què passaria si una planta desaparegués? Afortunadament, per això sí que hi hauria solució, encara que millor no haver de comprovar-ho. A Sóller hi trobam el Banc de Llavors, que es va crear l'any 1991
i que des d'ençà ha contribuït a recuperar diverses espècies que es trobaven en perill. S'hi emmagatzemen milers de llavors de plantes de les illes, d'endemismes, d'espècies amenaçades i fins i tot de plantes extintes i que es conserven només a jardins botànics. A més, encara que sembli mentida, aquestes llavors es poden conservar durant milers d'anys, sense perdre les seves propietats. Més fites que ens fan únics o pioners. Per exemple, en art contemporani. De les illes són nombrosos artistes plàstics de renom internacional, com Miquel Barceló, i cal mencionar-ne d'altres que no nasqueren aquí però que hi desenvoluparen bona part de la seva tasca, com va ser Joan Miró. Però aquests artistes han d'exposar les seves obres a qualque banda, a galeries o museus. I d'això parlam, de la que està considerada la primera galeria d'art contemporani de tot Espanya. És la Galeria Palaires, que és al carrer dels Paraires de Palma. L'any 1969, en la seva fundació hi col·laboraren figures com l'escriptor Blai Bonet o fins i tot el mateix Joan Miró. Però ja que hi som, ens emblanquinarem una mica més. Per exemple, a les illes també som un dels primers del món en astronomia, concretament en detecció d'asteroides. L'Observatori Astronòmic de Mallorca, ubicat al poble de Costitx, és el tercer del món que troba, identifica i cataloga aquests cossos estel·lars, els asteroides que viatgen pel cel. És a dir, que a les Balears ja tenim mig cel guanyat. I una mica més enfora, a prop de Llumajor, al Pla de Galdent, l'any 1349 va tenir lloc la batalla de Llumajor, en què Jaume III va perdre la vida lluitant contra les tropes de Pere IV el Cerimoniós. Una batalla que suposà la fi del regne de Mallorca. I a prop del Pla de Galdent, conegut també com el Camp de la Batalla, hi ha unes antigues pedreres de marès que també van ser refugi de bandolers durant el segle XVIII i més tard un secret dels contrabandistes. Aquestes coves han agafat el nom de la zona, són conegudes avui en dia com a Galdent i s'han reconvertit en un local d'oci. Recapitulem un moment sobre el darrer que hem dit. Al banc de llavors de solla es guarden mostres de llavors de totes les plantes de les illes, fins i tot d'espècies extingides. La Galeria Palaires de Palma va ser la primera galeria d'art modern d'Espanya. L'Observatori Astronòmic de Mallorca, a Costitx, és dels primers del món en detecció d'asteroides. I les coves de Galdent, que ara són un restaurant i una discoteca, antigament varen ser unes pedreres i un refugi de pirates i contrabandistes. Anem ara a Vorera de la Mar, concretament a una de les imatges més típiques del port de la capital illenca, el dic de l'oest de Palma. Aquest és un altre element que molta gent creu antic, però és relativament modern. La construcció del dic de l'oest es va començar a planificar al segle XIX, però no va ser fins als anys 40 del segle passat que es va projectar una alineació artificial per augmentar la zona portuària. Mentre se construïa el dic als anys 40 del segle passat, hi hagué un gran temporal que va fer malbé aquest primer tram del dic de Portopí. Això va fer modificar el projecte inicial, que va haver de passar d'una a 3 alineacions. No obstant, actualment aquesta modificació és positiva, ja que d'aquesta manera el port de Palma també està protegit del vent de llevant gràcies al dic de l'oest. És a dir, que d'un temporal com a mínim en sortí una cosa bona. Malauradament, el desembre de 1959, un altre temporal va destruir la primera alineació, que es va reparar el 1960 amb blocs de formigó de 2 metres d'alçada. Si comptam les 3 alineacions, el dic té una longitud de 1.700 metres. Fa pocs anys, el 2002,
el dic es va ampliar amb una gran explanada de ribera d'usos marítims i de mercaderies. I dues construccions similars a un dic i amb una missió semblant són les rescloses dels embassaments de Cúber i el Gorblau. Aquestes dues reserves d'aigua artificials són els únics embassaments d'aquestes característiques que hi ha a les illes. Són dos pantans que sembla que sempre han estat on són, però daten només de fa 40 anys, concretament de 1971. Tant el Gorblau com Cúber formen part de la xarxa d'abastiment d'aigua de la badia de Palma i recullen aigua de pluja dels torrents de la serra, una aigua que quan és necessari és desviada cap a plantes potabilitzadores. Per seguretat o necessitat es pot alliberar aigua en el torrent del Gorblau, que dona a Sa Fosca, Centreforc i el torrent de Parells. Els moviments de les rescloses es controlen a l'interior de les impressionants galeries, on també es vigilen les filtracions. Des del Gorblau, i amb una canonada, es du aigua a les bombes que salven el desnivell de 177 metres que hi ha entre el Gorblau i Cúber, per tal d'alleugerar el primer d'aigua. Cúber també rep aigua de torrents, però té menys capacitat que el Gorblau. En aquest cas, quan s'ha d'alleugerar, s'allibera l'aigua de l'embassament de Cúber dins el torrent d'Humadrà, que la du fins a la planta de Lloseta. En total, entre els dos, hi caben 11 milions de metres cúbics d'aigua, que venen a ser 11.000 milions de litres d'aigua, ni més ni menys. Però a les illes no anem curs d'obres d'enginyeria per a infraestructures hídriques. De fet, la manca d'aigua ens fa construir importants solucions per aprofitar-la millor. Fins i tot algunes que fan que de la mà surti aigua dolça, i no parlam de les dessaladores. Ens referim a la canalització submarina de la costera. Mireu, durant infinitat d'anys a la costa nord de Silla, un caballós raig d'aigua dolça vessava dins la mà. Més de 40.000 metres cúbics d'aigua diaris, és a dir, com l'aigua que cabria a 15 piscines olímpiques. Tan important era el naixement d'aigua de la costera que durant molt d'anys a Sóller tingueren la seva pròpia fàbrica d'electricitat, ubicada al peu de la caiguda d'aigua, també anomenada Font del Verger, i que abastia de subministrament elèctric a tota la vall de Sóller. Per això, a Sóller, fins fa molt poc, moltes cases tenien un voltatge diferent a la resta de les illes, 150 volts d'electricitat, perquè feien la seva pròpia electricitat. L'any 1962 la fàbrica elèctrica va entrar en desús, però l'aigua es continuava perdent. Després de moltes discussions i entrebancs es va canalitzar l'aigua, però, mira per on, es va fer per davall la mà. La canonada va per via submarina fins al port de Sóller i des d'allà va a l'alçada de la carretera fins a l'aqüífer de s'Estremera. Ho veus perquè dèiem que de la mà surt aigua dolça? I més coses sobre l'aigua. Ja us hem dit que l'únic riu que hi ha a les Illes Balears és a Eivissa, Santa Eulària del Riu, però el que sí tenim són bastants torrents. El més llarg és el torrent d'Araborges, a Mallorca, amb un recorregut de més de 40 quilòmetres de longitud i una conca de més de 330 quilòmetres quadrats. El seu curs d'aigua no és permanent, però porta aigua bona part de l'any. Neix entre Porreres i Felanitx, corre cap al nord-est i arreplega les aigües de les serres de Llevant. Com que és un torrent del Pla, està envoltat de conreus i des de ben antic s'han aprofitat les seves aigües per regar. Una vegada travessa el Pla, desemboca a la badia del Cúdia de vora Son Serra de Marina i forma un petit aiguamoll envoltat de canyís on habiten gran quantitat d'ocells. En canvi, al sud de l'illa, altres torrents són més petits, com el torrent de Son Caulà o el torrent de Son Xorc. No duen gairebé aigua si no plou gaire. Tots dos desemboquen al Salobrar de Campos, que és la segona zona humida de Mallorca en extensió després de l'Albufera. El Salobrar és un conjunt d'estanys artificials dedicats a l'extracció de sal, una activitat que sempre ha tingut molta importància a les Illes Balears. Això que tenc a les mans és sal.
Mireu si és important la indústria salinera a les illes, que aquí a la Canal, a les salines d'Eivissa, fins i tot hi ha molls de càrrega per a pujar la sal als vaixells que la transporten. Històricament la sal també és molt important. Fixeu-vos, si no, en l'origen de la paraula salari. Ve del llatí salarium, la quantitat de sal amb la que es pagava als soldats. I això que diuen que la sal no és bona per la salut. Mireu si és així que al segle XVIII, a la Guerra de Successió, els béns incautats a Eivissa pel rei varen ser les salines, que avui, afortunadament, són parc natural. Mira per on.